Molt, ha tingut que engenollar-se, venia massa de pressa. Ell en la dreta és, home, defensiva almenys, però clar, intentava alguna cosa més. No ha tingut temps suficient per a ficar-se bé. Estem a 2, el 30 net a la 2. Pilota de Solada amb força, toca totes les muralles possibles. Altra vegada, que ve la roda baix de la caneta. Quin rebot s'ha tret ahir, Genovés segon. Quina elegància. Increïble el rebot. En quina elegància se la teta. Ara juga per dalt, aguanta Solaz com pot. Ve Héctor, Álvaro a l'aire. Bon de braç de Genovés. Solaz a la muralla del públic. Sarasol, la pilota és moltíssim mal Poet, a veure què passa. Ha rodat bé ahir. Eixe rebot de dreta d'Álvaro a la muralla del públic. Genovés, Solaz al 8 plantat, a veure com se la juga. Ahí està el de València. A l'alçada, Genovés segon, torna a insistir Solaz. Sarasol, el rebot, Álvaro la passa, la fica a l'altre costat amunt l'escala, no puja a l'esquerra de Sarasol segon, se la juga el jove Nacho, l'alçada altra vegada esquerra, Sarasol, ara de dreta, està passada Nacho, Genovés segon, Nacho la canvia, Sarasol, i Genovés que va per terra, Gates, això està en joc, la pilotada de Solaz, el rebot de Genovés segon, això no s'acaba mai, ara la mitja bolera de Sarasol segon, Álvaro, increïble, i així s'acaba el 15, que barbaritat. Este 15, vamos, ha sigut... Que bé, l'Ali 30 i la pell de gallina, Juan, com és que el diré jo? Això ha sigut sense paraules, home. Que bé, che. Sense paraules. Ese era el rebot que diem ahir de Torero, no? Ara me la lleve per ahir i s'ha donat el 15, l'aplaudiment del públic, agraint a 6 jugadors, tots en peus. Mentre veiem la repetició, la gent està en peus, perquè este 15 s'ho mereix. Ahir van prenent altra vegada el seient, però tot el trinquer de peus. Ha sigut preciós.